A Caldes, durant la campanya gratuïta que s'ha fet de recollida de dades genètiques d'animals domèstics, s'han recollit 1.600 mostres de sang i saliva. El cens d'animals domèstics de Caldes és de, doncs, de 2.821 animals, entre gossos, gats i fures. D'aquests, 2.649 són gossos, dels quals 129 considerats potencialment perillosos. Les dades s'han pogut obtenir gràcies al cens genètic caní, una base de dades formada a partir de l'ADN dels gossos del poble. La identificació dels animals permet localitzar-los en cas de pèrdua o robatori i també en cas d'actituds incíviques per part dels propietaris per no recollir els excrements. Durant l'any es duen a terme campanyes de control de cens, xip i ADN pels carrers del poble.